Totes sabeu que el pla hidrològic de Conca 2009-2014 es va presentar eh, tard, malament, mm, després ha estat sotmès eh, a un informe de la Comissió Europea devastador. Hem de veure, eh, hem d'estar amatents i hem d'estar expectants de veure si això s'ha traduït en, el, en algun canvi, si es tradueix en algun canvi. Eh, el que és cert és que la posició de la Comissió Europea era demolidora en relació als cabals eh, ecològics i l'estat espanyol pot seguir insistint en presentar el mateix paper una vegada i una altra però el, acabarà posant en risc s'acabarà posant en risc de rebre una, una sanció eh, important de, de la Comissió Europea. Li hem fet entendre, o estem intentant fer entendre, que no és, simplement no es tracta només dels camps d'arròs, de, arròs, no es tracta només de que el cargol fa malbé l'arròs, perquè això seria un, un problema determinat, sinó que això està passant en un lloc no només ric per la seva biodiversitat, sinó en un lloc on econòmicament s'hi poden fer molt poques altres coses que les que s'hi fan. I que, per tant, si el cargol poma fa malbé l'arròs, l'arròs no es pot conrear al delta, en aquell espai s'hi podrà fer molt poca activitat econòmica. I, a més a més, si no s'hi conrea l'arròs i no hi ha turisme, doncs, no hi ha recursos per mantenir el, el, els parcs, doncs, la, la importància per la biodiversitat que té el Delta doncs, doncs, deixarà de tenir-la, perquè haurà, deixar, deixarà de ser un refugi, per exemple, per ocells que van amunt i avall i s'hi aturen.